Josep Maria Bricall, molt benvingut a Terrícoles. Moltes gràcies. Doctor Bricall, vostè se sent còmode si li diuen que ha dedicat la seva vida professional a fer el que els anglosaxons anomenen un civil servant, un servidor de la... Sí, un civil servant una mica especial. De fet, civil servant no he estat de la universitat. Aquest sí. De les altres coses ha sigut trobar-me en un moment determinat. El cas de la política, sens dubte. El cas del rector de la universitat, home, sí, també això és civil servant, però... I en el cas del Liceu, d'alguna manera, no? Sens dubte, sí, sens dubte. Pot també formar part d'una invitació a representar organismes públics, això sí. En tenim pocs de civil servants, aquests servidors... N'hi ha alguns, i alguns voldria més que no ho fossin, ja li diré clarament. Però vaja, sí, n'hi ha alguns, sí. Vostè fa uns mesos ha publicat aquest llibre, lleugeret, de gairebé 600 pàgines, Una certa distància, Assaig de memòries, que de fet no és un llibre de memòries. No sé si vostè l'entén o ha intentat fer el seu testament públic i polític amb aquest llibre. Bé, això és el que diuen els que me'l van presentar el dia que van presentar oficialment aquest llibre, que en realitat no és un llibre de memòria, sinó que és un assaig sobre les coses que he fet. Això és veritat. La meva idea va ser aquesta, no explicar-me el que jo feia, sinó explicar com entenia les coses que jo he fet, com estaven organitzades i com estaven constituïdes i quina era la seva lògica. Per això aquesta certa distància, per mirar-s'ho... Sí, una mica de lluny. Com si veiés la pel·lícula. Exactament, exactament. Jo poso, he fet a vegades la comparació de el rectorat de la universitat, com a professor, com el Consorci del Liceu, per exemple, o fins i tot el Consell de les Arts, tot aquest tipus de qüestions, me les he mirades sempre quan vaig començar a ocupar-me d'elles, amb el sentit de dir, bé, però on estic, què és el que fan i quina és l'estructura de fons que té tot això per poder-hi actuar sobre d'elles. Sí, això ho he fet i, en definitiva, ara el que explico és tota aquesta història, una mica, no? De fet, bé, de tant en tant es poso algunes anècdotes per distreure la gent. No, no, n'hi ha algunes i algunes força sucoses. I amb un llibre així, perquè els llibres de memòries sempre hi ha una part, diguem, la persona que les escriu projecta la seva visió del món, les seves creences, sovint doncs, també la seva vanitat. Com s'administra això amb un llibre com aquest, doctor Bricall? Oh, s'administra com es pot. S'administra com es pot. Sí, és evident que aboques aquí el que ets, això sens dubte, i aboques totes les teves limitacions. Jo he intentat no dissimular-ho, per dir-ho clarament, no he dissimular-ho. No pas per virtut, sinó perquè em costa molt fer el ridícul, no? I, per tant, val més quan un s'equivoca o quan un fa una cosa que no és correcta dir-ho clarament i de forma espontània. I això és el que he pretès, de fer-ho. No sé si ho he aconseguit. En tot cas, com deia el Lluís Foix a la presentació que es va fer fa uns dies a l'Ateneu, vostè amb aquest llibre no vol passar comptes amb ningú, que a vegades els llibres de memòries són això, però sí que és molt crític, de manera elegant i també sovint amb ironia, amb algunes etapes, sobretot de la història i de la cultura política d'aquest país. Sí, sí, és evident que ho he fet així. Perquè, sí, una cosa que no m'ha agradat mai a mi és, com se diu això, fer de pega dolça de les coses, no? Mel i mató, sinó que dir les coses com són. I és evident que aquest país ha sigut un país, és i ha estat un país complicat i complex, i cal veure exactament per què. I en aquest sentit, jo tinc la meva opinió, no és l'única, però és la meva. La seva mirada. En tot cas, la seva mirada és original i és la seva. No sé si a vegades també, en algunes reflexions, traspua un cert emprenyament. No sé si forma part d'aquesta legió que l'Enric Julián a La Vanguardia va anomenar els catalans emprenyats pel que ha anat passant en els darrers anys al país, o potser s'ho mira amb una mica més de distància.
Perquè en algun sí. paràgraf s'entra, ho diu a la seva manera, de manera elegant, però una mica emprenyat. Home, una mica disgustat, més que emprenyat. Matits. Disgustat. Sí, disgustat sí, disgustat és evident que ho ha estat, perquè a mi em sembla que moltes vegades no ens hem adonat del risc de les decisions que estàvem prenent. I segurament, i això és el que és pitjor, no ens hem adonat del risc perquè les decisions han sigut improvisades i, diguem-ne d'alguna manera, una mica maldestres. I en aquest sentit, el resultat era inevitable. El que més m'ha molestat, en alguns casos, és que hi ha coses que es veien a venir que anirien com han anat. I això és terrible, perquè, esclar, que una cosa hagi anat malament perquè no s'esperava bé, però quan una cosa és clar que acabarà com ha acabat, això és molt trist, no? Perquè... Suposo que refereix en el procés, que en parlarem una miqueta. De totes maneres, vostè té fama, i la gent que treballa amb vostè, de ser un home racional, que analitza les coses abans doncs, de prendre les decisions... Sí, vol dir que supero les tentacions, perquè com tots els altres ciutadans farien altres coses a vegades, però un supera les tentacions. Sí. Però vostè... O sigui, lligant una mica amb la idea aquella de Weber, no? El polític i el científic. Vostè és un home de ciència, un científic, no? Sí. El científic dubta, és un que s'interroga sobre el món. Sí, soc un acadèmic. En canvi, la política són sovint veritats, o intenten ser veritats allò definitives. Com ha portat aquesta contradicció, tot i que vostè s'ha dedicat més a fer de... d'alguna manera de científic que de polític, però també ha tingut sí. incursions importants. Aquest és un punt important i és segurament l'aspecte que més m'ha interessat de reflectir aquí, perquè d'alguna forma no és tan diferent, i he arribat a aquesta conclusió. Ah, sí? El polític i el científic? No, es pot fer política amb criteri científic, amb mètode científic? No, jo no diria que es pugui fer política amb criteri científic. El que vull dir és que pot abordar la política amb uns mètodes molt semblants en els que abordem els problemes que ens trobem en el moment de donar classes o en el moment d'escriure un article. Bàsicament ho dic des d'aquesta manera. Per què? Significa, d'alguna forma, veure exactament els topants del món on estàs actuant, en política o en el moment d'escriure un paper, o en el moment de donar unes classes, i veure la forma a través del qual pots abordar-ho de la millor manera possible, o pots prendre les decisions adequades en un cas per aconseguir determinats objectius polítics, en un altre cas concret per uns determinats objectius d'actuacions, per exemple, com a rector de la universitat, i en altres casos per acabar de veure la lògica que hi ha a través d'una idea o d'un article, m'entén? És a dir, no és tan diferent una cosa com l'altra. No ho ha viscut com una contradicció? No, no ho veig. Perquè Weber deia, una cosa és l'home d'acció i l'altra és l'home de reflexió. Vostè ha practicat les dues coses. He intentat, sempre que ho he fet, i ara puc dir-ho clarament, eliminar-me'n a mi del conjunt de les coses que feia. És a dir, jo pareixia una mica com la persona que es passeja per tot aquest món de realitats. No? Això lliga amb el títol, no? Una certa distància. Sí, no? El títol que no he posat jo, perquè el títol, jo no sabia quin títol posar-hi. I va ser Xavier Febrers que em va posar a veure... Que va col·laborar amb vostè molts anys a la Universitat de Barcelona. Això mateix, jo no, i quan era conseller de Governació també. Sí, sí, bastant. I va ser un dia que no sabia quin títol posar-hi i em va dir, em va donar dos o tres títols, entre ells aquest, sí. Escolti, vostè, en la seva manera d'entendre la política i la gestió política i la presa de decisions, en el llibre surten com, diguem, un parell de referents molt clars, Prat de la Riba i Tarradellas, sí. I potser la relació amb Maragall és una miqueta diferent. Quin és per vostè les característiques del bon polític? Home, a veure, les característiques d'un bon polític, entenem per polític una persona que pretengui governar, perquè clar, aquí hem trobat molts polítics que sembla que no pretenen governar, sinó que pretenen fer altres coses, no? Dic, si suposem un polític que pretengui governar, crec que la característica bàsica d'aquest home és combinar adequadament una certa intuïció amb una certa capacitat de veure quins són els límits de la pròpia acció. És a dir, quines són les accions que tenen possibilitats de reeixir i quines són les accions que no tenen possibilitats de reeixir. La intuïció com la capacitat d'anticipar-se, de partir de l'experiència i el coneixement sí. que té un, intentar preveure... Sí, la intuïció, moltes que vegades... Que vostè fa una reflexió sí. eh? Interessant sí. sobre la intuïció en el llibre. No, perquè, a veure, si un ha de prendre decisió sense risc, no en prendrà mai cap, no en prendrà mai cap, perquè no saps mai què pot passar, en definitiva, quan prens una decisió. Però si la decisió la rumies, i la rumies molt, i la vas donant voltes,
i parles amb la gent i els escoltes, després ets tu que has de prendre la decisió. Vostè ho ha fet sempre així. Sí, ho he fet bastant així. Però he escoltat molt en la meva vida, molt. He passat moltes hores, i a la universitat no cal dir-ho, perquè és l'únic sistema a través del qual pots fer algunes coses. Si ho fas això, arriba un moment en què el cap, sense adonar-te, et dona la solució. I això per mi és la intuïció. És dir, però hi ha un treball, una reflexió prèvia, molt important. La intuïció moltes vegades es contraposa a la racionalitat. Jo aquí vinc a dir una cosa que és una mica forta, que és dir, no, la intuïció és justament la superació, millor dit, la racionalitat suprema, perquè és quan la persona ja ha assumit totalment la racionalitat i li surt la idea que és la més realista en aquell moment. Sí. Tarradellas era un polític intuïtiu? Sí, molt, molt intuïtiu. Però el que la gent no sap és que era un home que donava moltes voltes a les coses. Moltes voltes a les coses. Jo una vegada li vaig dir, preparant una roda de premsa, li vaig dir, no, mai sí, parlo amb vostè o parlo amb el cap de la seva oposició. Perquè anava donant voltes. Sí, però si em diuen això, jo haig de contestar això, però em podríem preguntar això. M'entén? Era un home que donava moltes voltes a les coses. És el dubte permanent, no? El dubte permanent. Un home amb un dubte permanent, és veritat, això. Mm. I apareixia moltes vegades com un home de grans decisions. I és un home amb grans dubtes. Jo també suposo que a l'etapa de rector apareixo com un home de decisions. I si la gent sap, i els que estaven a la vora meu, saben els dubtes que jo tenia moltes vegades. Mm. Però jo dic que no és tan diferent, això de prendre decisions en política com prendre decisions en treballs, etcètera, etcètera. Això passa igual que quan jo estudiava, vostè sap que jo era d'un batxillerat, que crec que és el meu batxillerat que he tingut mai en aquest país, que estudiava tot en el batxillerat, tant matemàtiques com llatí. Eren 7 anys de matemàtics, de llatí i d'altres coses. Aquesta separació entre ciències i lletres... No, a mi m'ha disgustat molt. Llavors hi havia un tipus de gent que deien, home, aquest és més de lletres, aquest és més de ciències. Escolta, el que era bon llatí era bon matemàtiques. Sí? I el que era bon matemàtiques era bon llatí. I si un tio n'era dolent en llatí, també ho eren matemàtiques. Però... Vostè l'ha marcat molt, el seu pas pels jesuïtes? Crec que sí. Crec que sí. Aquesta manera que explica, no?, d'analitzar, de pensar, de donar voltes a les coses, és sí, molt característic, jo, no? Jo me l'he adonat quan he vist d'altra gent que havien passat molts jesuïtes i es trobaven que feia coses molt semblants a les meves, sí. Una de les idees, potser... Potser una cosa dels jesuïtes que jo crec que ens van ficar, almenys a mi me la van ficar molt al cap, que és molt pesada, eh? El sentiment d'autoresponsabilitat. El sentit d'autoresponsabilitat i sentit, per tant, de culpa si no fas les coses amb una certa responsabilitat. I aquesta part de culpa a vegades és mica empipadora. Sí, això pesa, eh? Això és una motxilla, sí, sí. És una motxilla molt pesada. Sí, que no la desitjo a ningú. En el llibre afirma que no es pot fer política sense saber història i comenta un fet molt important i li cito textualment, on afirma que amb la promulgació de l'Estatut del 79 va desaparèixer totalment la singularitat de la Generalitat de Catalunya. Què vol dir exactament amb això? Ens vam equivocar amb aquell Estatut? Sí, totalment. Per què? Oh, això ho havia de preguntar als que el van fer. A mi em van tenir tot el meu marge. Els que estàvem a la Generalitat no se'ns va mai consultar. El president Tarradellas s'hi oposava? Per entre d'elles no li va agradar aquell Estatut, és evident. Però el que no ens va agradar tampoc ni al senyor Ortínez, ni al senyor Sureda, ni a mi. De manera que nosaltres, quan aquell estatut el van, diguem-ne, publicar, l'acord en què havien arribat amb el govern de Madrid, tant el doctor Sureda, el senyor Ortínez i jo vam anar a pujar a veure el president, dic pujar perquè el president estava en el seu despatx a la casa dels canonges, per dir-li que si ell suposava fer la campanya, si ell feia una campanya contra aquest estatut, nosaltres estàvem disposats a muntar-la, perquè aquell estatut enteníem que no era l'estatut que convenia a Catalunya. I no va voler fer. No va voler fer. Per què no va voler fer-ho? No, ara seria purament... De totes maneres, tinguin en compte que en aquell moment el president tenia ja 80 anys, vull dir que tot bé. Què hauria passat si el president Tarradellas hagués arribat a ser president amb 10, 15 anys menys? No, aquest estatut no es fa. Aquest estatut no es fa. I la història del país hagués canviat. No, jo que estic totalment convençut. En tot cas, la idea, l'alternativa hauria estat partir de l'Estatut del 32... Aquesta possibilitat hi era.
I a més el govern d'en Suárez ho va proposar-ho a partir de l'Estatut del 32, tant en el cas del País Basc com en el cas de Catalunya. I van ser els polítics que van dir que no, els diputats a Madrid que van dir que no. I jo em pensava que això era una brama que havia fet córrer el govern, doncs, o que havien publicat els diaris, però després un dia parlant amb Fontan, que era ministre, i llavors el secretari general de la presidència em va dir que no, que era una cosa que havia dit seriosament el govern espanyol. I com s'explica? Perquè també es diu que no es va acceptar el concert econòmic. Home, aquí t'explico bàsicament el relat que em fa Uriarte, per exemple, sobre aquesta qüestió. Sí, com s'explica? Que ho fem molt malament. Si els catalans, que això ho ha dit vostè en alguna ocasió, no servim per la política. No, jo no he dit això. He dit que els catalans som una mica ases en política. Jo sí que ho he dit. Perquè ho estem veient. És a dir, en el moment que hi ha una discussió, no sabem mai què és la cosa important i què és la cosa secundària. I no sabem què són les coses que es poden aconseguir i les que no es poden aconseguir. Una excepció és Tarradellas, en aquest sentit. És evident que ell sabia què es podia aconseguir i què no es podia aconseguir, i del que es podia aconseguir, en va aconseguir el màxim. Això és evident. L'Estatut, del que es podia aconseguir, no va aconseguir el màxim. Aquest Estatut és el que després va obrir la porta a el que s'ha anomenat el cafè per tothom, esclar, que el senyor Clavero, Arévalo, hi va lluitar fins que no ho va aconseguir. Des del començament, des que arriba a Tarradellas, el senyor Arévalo demana, lluita perquè es passi aquest cafè per a tots, del qual, evidentment, Catalunya se'n surt. No aconsegueixen de que hi estigui. Després hi està amb l'Estatut. Els únics que se'n van després són els bascos, a través del concert. Són els únics que han aconseguit aquesta bilateralitat. I aquesta transitòria, aquella transitòria. Però la bilateralitat, de la que tant s'ha parlat, en aquells anys hi era total i absoluta entre el govern de Madrid i el govern de Barcelona. Hi era total. Hi havia una expressió que s'utilitzava molt sovint en aquells moments en el govern de Tarradellas, que és es dialogava sempre de govern a govern. Aquesta era l'actuació. I en aquells moments, quan hi havia una reunió amb les comunitats autònomes, el que ara se'n diuen comunitats autònomes, que llavors se'n deien preautonomies, no sé si se'n recorda, no sé si vostè és molt jove, doncs llavors Tarradellas ens impedia que anéssim a aquestes reunions. I a vostè li sembla que si s'hagués acceptat aquest concert econòmic, que no s'ha... Jo crec que encara no està clar què va passant aquí, el conflicte... Home, una mica clar, sí. Aquí explico una mica el que va passar i està una mica clar el que va passar. Doncs no va passar el que no havia de passar. Però a part del concert, que se'n parla tant, hi ha una altra cosa que tenen importància, per mi en aquest estudi no es reflecteix. I és que per mi era molt important que des de la Generalitat es pogués fer una organització territorial i municipal adequada. I la legislació sobre territori i sobre ajuntaments no està, bàsicament, transferit a la Generalitat, segons l'Estatut. Sí, les coses més properes, més bàsiques... Ah, això és decisiu. Menys que els... Jo per això dic, perdoni, que he fet aquesta expressió una mica dura, que som una mica ases, potser hauríem de dir que en el moment d'anar a negociar som una mica ases, potser hem de dir-ho així. En tot cas, aquesta capacitat que tenia el president Tarradellas i que l'ha inspirat, no?, la seva forma de fer, la té també el president Maragall o és més arrauxat el president Maragall? El president Maragall va tenir un problema i és que ell tenia un govern de coalició. I un govern de coalició és una mica complicat. Jo, hi ha una diferència entre un govern i l'altre, que si vol li puc dir com es pot explicar. Jo recordo que un rector que vaig conèixer era Paolo Costa, que era el rector de Venècia. I Paolo Costa va ser ministre d'Obres Públiques en el govern de Prodi, el primer govern de Prodi. I un dia vaig parlar amb ell, perquè ell durant un temps vam coincidir en el Consell de la Universitat de les Nacions Unides. Sèiem de costat, perquè era professor alfabètic, i Costa venia després de Bricall. Sèiem de costat. I a un moment determinat li vaig dir com ha anat la teva experiència en el govern, perquè vaig ser ministre d'Obres Públiques. I em va dir, bé, dic, llàstima que el govern, doncs, va tenir que dimitir. Diu, sí, dic, bueno, però el que l'ha substituït ara també és un govern amb els mateixos partits, que era el govern de l'EMA. I em va dir, sí, però era diferent. I em va fer una distinció que val per aquest cas que vostè em pregunta. I és, el govern de Prodi era un govern de ministres de diferents partits. El govern de l'EMA és un govern de partits representats per ministres. Veu la diferència? Sí, sí. Aquesta és la diferència entre el govern de Tarradellas i el govern de Maragall. Ja que la persona pesava
més, no? Més. I l'altre són els partits... És la consigna del partit. És la idea de la coalició. Escolti, no és únicament aquí. Miri ara el que està passant a Alemanya. Sí. És aquesta idea dels partits que són els que es representen a través de ministres en el govern. Per aprofundir en la democràcia i per sortir d'aquest atzucac que estem, però també a nivell més de sistemes polítics, els partits són un coll d'ampolla, tal i com estan organitzats? El que passa és que és molt difícil organitzar la democràcia sense partits. I moltes vegades resulta que quan s'han intentat fórmules en els quals no siguin ben bé partits, encara el resultat ha sigut pitjor. Vostè sempre ha dit que l'adhesió... Mai ha militat en cap partit. No, jo no. I sempre ha dit que l'adhesió li produïa urticària. Sí. O l'adhesió excessiva, no? Sí, sí. El lliure pensament o la independència... Sí. Bueno, cadascú té les seves febleses, no? I aquesta va ser la meva feblesa. Una feblesa. Però jo no m'he dedicat a política, excepte el període del president Tarradellas, aquesta és la veritat. Però vostè va estar per poc temps, però va ser diputat al Parlament, sí, no? Sí, però veu... Una vegada vaig votar... Se'n va penedir? No, penedir no. Home, sí, no m'agradava gaire, perquè tinc en compte que hi havia un govern de majoria absoluta per part de Pujol i hi havia tot aquell tema de la banca catalana, que imagini's vostè. En fi, no cal que em parlem més de totes aquestes tragèdies. Però vull dir, no em va entusiasmar l'estada en el Parlament. En tot cas, vostè, una de les que també en el llibre apareix, una de les crítiques que fa, sobretot des dels anys 80... fins fa poc, és aquesta administració que sí. tenim al país, sí. que està més basada en la fidelitat, sí. que això lliga amb els partits, que en el mèrit. Sí. I vostè sempre ha tingut una mica l'obsessió de crear sí. un grup d'alts funcionaris sí. que passi el que passi, faci funcionar Exacte. El país. Que és una mica el que passa a Itàlia. I França, sobretot. Jo vaig estar a Consell de Governació mesos només, però... Em va tocar organitzar les eleccions al Parlament, em va tocar organitzar mínimament la col·laboració amb els ajuntaments, etcètera, etcètera. Però la meva idea va ser poder muntar aquí a Barcelona una escola d'administració pública. I en aquest sentit vaig parlar amb el cònsol de França per veure si fos possible d'enviar una antena de l'Ecole Nacional aquí a Barcelona. Perquè la meva idea era que 200 alts funcionaris asseguraven l'autonomia de Catalunya per in seculorum secula, per tota la vida, vaja. I el moment que està visquent ara a Catalunya, vostè l'altre dia, hi ha molts aspectes, no? Però l'altre dia en la presentació de l'Ateneu, que es van quedar 200 persones fora que no van poder entrar a la sala Oriol Buïgas, va dir que una de les principals víctimes del que està passant, el conflicte que està entre Catalunya i Espanya, és la ciutat de Barcelona. Sense dubte. Què vol dir amb això, doctor Bricall? Miri, contràriament al que es diu, el problema de Catalunya i Espanya no és el problema de Catalunya i Espanya, sinó la convivència de Madrid i Barcelona. Si Barcelona fos Granollers, perdoni, no tinc res contra Granollers, però fos com un Granollers gran... Fa servir sempre en el llibre, també fa servir el cas de Granollers. Ah, sí? Bueno, perquè cau a la vora de Barcelona. No, perquè cau a la vora de Barcelona. Bueno, doncs posem nosaltres per un altre poble, Igualada, no sé, és igual. No, doncs no passaria el que passa, no hi hauria aquest problema. És el problema més fort que tenim, bàsicament, és el fet de que la ciutat de Barcelona és una ciutat d'un pes extraordinari. Però mai s'ha acceptat aquesta doble capitalitat. No s'ha acceptat, aquest és el punt, i aquesta és la dificultat. Això Maragall sí que ho tenia... Esclar, i aquest és... Maragall té dues idees fantàstiques per mi. Una és el pes de Barcelona i la necessitat de que Barcelona compartís certes institucions de l'Estat central. Central. I en segon lloc, la idea bàsica és... La Comissió Nacional de Telecomunicacions va venir i va marxar. Va marxar sense que ningú hi posés cap obstacle, per cert. Això és com les caixes, també ningú ha dit res. Però s'han anat totes. Bueno, ja no sé qui s'ha anat i qui no s'ha anat. Menys la caixa d'enginyers i una de... Sí, sí. Quina és l'altra? La dels pagesos, no em surt la que està d'un poble de Tarragona. Ah, molt bé, potser sí. Potser sí. Una caixa petita, D'acord. Però el que vull dir és que a mi em sembla que aquest és una mica l'aspecte decisiu, és a dir, algunes institucions que siguin de l'Estat central, no sé si el Senat no m'interessa tant. Però aquests organismes reguladors, això no són tonteries, això no són tonteries. Aquesta és una idea. I la segona idea de Maragall és basat en la idea que Barcelona té un pes que va més enllà de Catalunya
i més enllà d'Espanya. És a dir, Barcelona és una ciutat, diguem-ne, global. I aquesta idea d'una ciutat global és la que dona el catalanisme el caràcter que té. I això està en perill avui? Home, què li sembla? Amb tota la desbandada que hi ha de moltes empreses aquí, què li sembla? Esclar que està en perill. I tingui en compte que és gràcies a Barcelona que la llengua que parlem no és una llengua pairal, eh? Parlem una llengua urbana. Cosa que Brussel·les o... Brussel·les no. I Marsella no han renunciat, no han aconseguit mantenir. I Barcelona no s'ha pogut fer-ho. I a més a més, aquesta és la segona idea de Maragall. La idea de Maragall sempre era aquesta euroregió, que significa la forma de projectar Catalunya més enllà de... I això em sembla que és el tema, en definitiva, ressuscitar la vella tradició dels romans, gairebé. No? Doctor Bricall, estaríem molta estona parlant del món de la universitat, que té moltes coses a reflexionar, però acabem amb aquest so de Don Giovanni, perquè vostè, a la darrera part del llibre, que la dedica a la música, sí, diu que ha estat el seu refugi d'aquests moments de brugit a la política, sí, a la universitat. La música és el, sí, és el seu refugi. No, no solament en moments de brugit, eh? Només que estic molt tranquil, que si està molt bé. Si vostè escolta temps, música cada, sí, dia. Sí, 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 sí. És molt estrany el dia que no ho faig. És molt estrany el dia que no ho faig. Doctor Bricall, moltes gràcies. Gràcies a vostè. Èxit amb aquest llibre que gràcies dona per pensar-hi molt. Sí? No sé si és bo dolent això de pensar. Gràcies. Moltes gràcies, m'he passat molt bé. Moltes gràcies.